Materialitzar la república davant un estat espanyol antidemocràtic i autoritari. Això és el que pensa la CUP davant l'escenari de les eleccions el 21 de desembre. Els cupaires van més enllà i pensen que després del dijous el poble català sabrà defensar la democràcia. Tota la gent que viu a Catalunya prenguem una decisió sobre el futur d'aquest país. I per tant, penso que les declaracions de Soraya demostren el caràcter antidemocràtic i el caràcter autoritari que té el govern de Rajoy i de tots aquells que li donen suport. Des del Ripollès i comarques gironines, que Catalunya esdevingui república ha de ser a tots els nivells, segons les candidates cupaires. Això sense obviar la realitat nacional. Tots els objectius que ens hem proposat a nivell de república, de fer totes les coses públiques, que ho puguem vigilar des de tots els municipis. Els 10 municipis amb major risc d'exclusió social, hi ha 3 ciutats de comarques gironines, no? Salt, Lloret i Figueres, i per tant entenem que és imprescindible treballar per la república per eixamplar drets, no només polítics, sinó també socials. No? Declaracions fetes en un acte organitzat a la plaça de la Llibertat de Ripoll.